Ai, ja sou aquí. Com estàu, nins i nines? Mireu, estava arreglant el meu jardinet. Tinc aquí una ofegadera, un roser, tinc unes margarides de diferents colors, liles, blanques i taronges, un gerani. Són les floretes de primavera. I a veure què deu estar fent, en Pau? Pues bon dia, Anna Sánchez. Com que he vist que en el teu hort li faltava una cosa molt important, que és un bon sistema de reg. Com ja sabeu, dins la nostra hort d'allà on fem la biblioteca, que hem estat treballant, llevant mà d'aigua i això, té un sistema de reg per goteig. Què vol dir això? Que hi ha unes tuberies, que ja us ho vam explicar, que van per tot el sembrat i tenen a una certa distància un fardet que li va deixant una goteta, ara li diu una goteta per escarabassí, una goteta per escarabassí, una goteta per les espinacas, per així. Entonces, us vaig ensenyar a fer-ho, tu també, Anna, una manera de reg automàtic més casera, perquè jo tinc aquest més professional, que dura fins a 3 dies, que és aquesta bolla, que se rellena d'aigua i això, però ja entenc que això ara no ho tenim tot a casa nostra, però us ensenyaré que jo també utilitzo, que és més homemade, que és més casero, i és aquest, no? Que es tracta de, precisament, posar una miqueta d'aigua amb un pedacet que puja fins aquí, veus? És, diguéssim, la part d'escocció, i aquí plantam el que nosaltres necessitem. I bé, ara donem pas a la Marta, que ens dirà què ha fet en el seu hort.